Imagina que tot el que llegissis cobrés vida. El llibre de l'autora Cornelia Funke, que causa sensacions allà on va. Junt a Criatures fantàstiques, del Cor de tinta, un llibre que pertany al pare de Maggie, la protagonista viu intrepidants aventures i trobarà persones que mai hagués pensat trobar. T'atreveixes a enfonsar-te dins el Cor de tinta?